11 de setembre del 2025, Cunit ha commemorat la Diada Nacional de Catalunya, amb una gran participació i un ampli programa d'activitats. Durant 2 dies, el municipi ha viscut moments d'homenatge, cultura i festa, unint veïns i entitats locals en una celebració que ja és tradició al poble. Els actes van començar el 10 de setembre amb una conferència a la sala de plens de l'Ajuntament. L'historiador Josep Pich i Mitjana va parlar sobre la catalanofòbia en una xerrada organitzada pel grup d'estudis locals del Macio de Cunito. Va ser un moment per reflexionar sobre la història i la identitat catalana. L'11 de setembre, la commemoració va començar amb la tradicional catifa de flors davant de l'absis romànic de Sant Cristòfol, organitzada per l'Ateneu Cultural Alba de Cunit. Mentrestant, a la plaça de la Vila, les colles de cultura popular van iniciar la cercavila fins al monument del tricentenari, on es va fer l'ofrena floral institucional. Tot seguit, a la plaça del Casal, es va escoltar el Parlament institucional i el cant dels segadors. Jo només us volia comentar un parell de coses per la Diada. La Diada es celebra una derrota, però és una derrota amb esperança. És una derrota amb una voluntat de tornar a esdevenir o de tornar a ser el que sempre hem sigut, que és un poble acollidor, un poble amb una voluntat de progrés i un poble que ha estimat sempre la seva terra, que és el poble de Catalunya i que són els catalans. A la tarda, la Diada va seguir amb la tradicional ballada de sardanes. La Diada 2025 a Cunit ha estat una jornada plena d'emoció i participació ciutadana.